Judit Plaza i Jordi Escofet, alumne i professor de l'Institut Terrassa, han viatjat aquest estiu a l'estació àrtica polonesa de Honsurt, situada a l'illa de Svalbard, el punt habitat més al nord del planeta. L'expedició ha estat el premi d'un concurs europeu organitzat per l'associació Eduàrtic. El viatge en si ha estat una experiència única i inoblidable pel fet d'haver pogut gaudir d'aquell medi ambient tan especial i típic de les zones àrtiques, així com també col·laborar realment en el que és el treball de camp amb científics amb nom. A veure, l'experiència que hem tingut al poder conviure amb científics en una estació polar és impressionant, perquè així hem pogut viure com viuen ells realment a l'hora de fer la seva feina. El que estan fent és poder veure efectes que hi ha en la globalitat de la Terra com es reflexen en aquest lloc que és tan verge. I això és una cosa que és una experiència inolvidable. Poder veure que un glaciar en els últims 30 anys ha baixat el seu nivell a uns 30 metres d'alçada és una cosa que impressiona una miqueta i que potser ens hauríem d'estar mirant. Plaza i el seu tutor han passat 12 dies en aquesta estació polar perquè van construir un dispositiu que determina la latitud terrestre mesurant el camp magnètic. D'aquesta manera, aquest aparell estableix les coordinades de qualsevol punt del planeta sense necessitat de GPS ni satèl·lits. I ho van poder provar en aquesta estació. Va ser el cinquè dia que vam tenir un moment lliure. Les condicions meteorològiques van ser favorables per poder-ho provar, que no feia ni vent ni pluja, i el vam engegar. I els resultats van ser correctes perquè els vam poder comprovar amb els dispositius oficials de l'estació polonesa. Em quedo amb els paisatges que vam veure, totalment desèrtics, sense cap tipus de persona, ni contaminació, sorolls, res, i també amb les persones que vam conèixer realment entregades al seu treball.